tots i totes i benvinguts a Fem Esport, benvinguts a este programa d'informació esportiva que avui divendres analitza bueno, les últimes hores del món del bàsquet i és que hi ha hagut molts moviments els últims dies en eh, l'actualitat del Primveni Units pel Bàsquet Gandia algunes eixides, alguna renovació i, sobretot, el primer fitxatge de la temporada 2023-2024 copen ara mateix la informació esportiva relacionada amb el Premi Units pel Bàsquet Gandia. Sobretot, això sí, la eixida de Zamora Mora i l'arribada de Juan Ignacio Tavelli. Amb aquesta informació comença Fem Esport. I comencem, com els dèiem, parlant de l'actualitat de l'última hora del primer ni unís pel bàsquet Gandia aquesta setmana. Bueno, ha donat la baixa, o ha anunciat la baixa oficial de dos jugadors del primer ni unís pel bàsquet Gandia ja, com dèiem, fitxat a la primera incorporació de la temporada 2023-2024. La primera de les baixes que s'ha anunciat aquesta setmana és la del jovencíssim base Marc Rodilla, que va arribar aquest estiu, que ha tingut una temporada d'aclimatació, diguem, a al bàsquet amateur, al bàsquet de primer equip, venia de ser júnior al València Bàsquet i durant la temporada ha tingut que ha hagut d'adaptar-se a una nova situació més complicada, més dura i amb més exigència dins d'un equip que a més buscava, com ja sabem, eixer objectiu de l'ascens a la Plata. Durant molts moments de la temporada semblava que no comptava en excés, llevat dels minuts eh, menys importants per a Alejandro Messi, la primera plantilla del primer Unispel Bàsquet Gandia, però cert que ha hagut una grandíssima evolució dins del joc de Marc Rodilla fins al punt de que en els últims partits, els últims de la Lliga Regular, el del Refitel Bàsquet Gíria en aquest partit de desempat, Eh, al final de la temporada i també els de la fase d'ascens, a Marc Rodilla se li ha vist molt més solt, molt més involucrat des del joc del Proinvenium de i i sobretot se li ha donat més importància amb més quantitat de minuts i sentant en molts moments el base titular com és Joan Hernández. Finalment, Eixa evolució, aquesta escalada dins del joc de mas Rodilla es veu que no ha sigut suficient per a poder quedar-se una temporada més una temporada més en les files del primer ni pel bàsquet gandia i esta setmana, com dic, eh, es eh, separaven els camins del jovencís i base i fill del mític base Nacho Rodilla i el del Units pel bàsquet Gandia. Veurem quin és el futur més proper que li espera al jugador, al ja exjugador de l'Units pel bàsquet Gandia. Aquesta és la primera de les eixides que hem conegut esta setmana i la segona, la segona possiblement eh, la més traumàtica que podrem viure aquest estiu a les files del primer Units pel bàsquet Gandia és l'eixida del canterà, del saforenc, del jugador de la casa, de Unai Zamora. Cinc temporades a les files del primer equip de l'Units pel Bàsquet Gandia. A més, totes les temporades que ha estat en la cantera des de que va arribar en categoria a deixaven a Unai Zamora com, podríem dir, els jugadors que més recorregut tenia en el Units pel Bàsquet Gandia Joan, junt Joan Hernández, que sí que ja saben que continua una temporada més en les files del l'Units pel Bàsquet Gandia. Així, doncs, pues, l'aixida d'Unai Zamora, com dèiem, és una de les més traumàtiques entre altres coses, perquè és un dels jugadors més importants en els últims anys del Units pel Bàsquet Gandia i també d'aquests dos tres últims anys en el eh, o anteriorment en l'Àngels Vision Unispel pel Bàsquet Gandia, en els moments, sobretot, de necessitar un jugador amb molta envergadura, amb, amb, amb molt de físic, amb un jugador de contacte, clarament, amb, amb rivals de molta presència física al, eh, front a l'Unis pel Bàsquet Gandia, una i Zamora solia fer eixes funcions d'enfrontar-se a aquest jugador. Tots recordem l'enfrontament que va tindrefront eh, a Juani Hassen, eh, jugador de ACB que es va vorre eh, totalment superat per una Izamora fa ara, si no recorde mal, una temporada una o dues temporades. Per tant, una baixa molt sensible la d'una Izamora que deixa les files del Unfeld bàsquet Gandia el jugador de Villalonga i que segur que li espera un futur prometedor en un equip com a mínim de Lliga EVA i que no siga també possiblement de Lliga Le Plata. Per tant, el ja exjugador del primer Units pel Bàsquet Gandia deixa les files de l'Units pel Bàsquet Gandia. Fins a ahir mateixa, en la vaga lliure d'opinió que obríem eh, sobre el bàsquet amb Berna Martínez, Alberto Alandete i Adrià Camarena, sosteníem l'opció que Unai Zamora bueno, tinguera un canvi, entre cometes, de vida, eh, que es desplaçara, se n'anara fora a viure, però l'última informació que tenim és que Unai Zamora havia decidit quedar-se a Gandia, quedar-se a l'Units pel Bàsquet Gandia la propera temporada. Però sembla que eh, un dels canvis que s'han pres des de la direcció esportiva, tant purament secretària com eh, en, o sigui, purament des despatxos, com en el cos tècnic on han decidit que no han arribat a un acord i una eixamona deixa així pues la disciplina gandiana. Veurem, com deiem, quin és eixe futur més immediat que li espera al jugador, ja ex-jugador del Proinveny Units pel Bàsquet Gandia. I com sol dir-se, les gallines que entren per les que eixen. I eh ja tenim nova incorporació al Units pel Bàsquet Gran Dia. Primer fitxatge de la temporada per al conjunt dirigit per Alejandro Mesa. Es tracta d'un base de 21 anys argentí amb ascendència italiana, és a dir, no compta com a fitxa estrangera, sinó com a fitxa eh, comunitària, i que la temporada passada en el partit que va disputar amb el seu equip al pavelló municipal del poliesportiu de Gandia, sincerament, i com es diu al carrer, ens va pintar la cara. Un base amb molt de recorregut a pesar de la seva joventut i que demostra veterania a pesar de tindre tan sols 21 anys. Es tracta de Juan Ignacio Tabeli eh, promèdia, prop de 10 punts per temporada en esta, prop de 10 punts per partit en esta última temporada, en concret 9,6 punts per partit en esta última temporada en 23,2 minuts disputats de mitja un percentatge de tir de dos de 48,9 punts per partit eh, d'encert i 34,3 percentatge d'encert en tirs de tres més de 11 de valoració per partit. i la veritat és que una de les coses que també parla molt bé de Juan Ignacio Tavelli és que és un jugador 1 que està directament exposat al que li demanen, és un jugador d'equip, no és un jugador estrella on tots els balons han de passar o s'ha de jugar per a ell, sinó que ell juga per a l'equip i és una que sempre demana Alejandro Mesa els jugadors que arriben a l'Units del Bàsquet Gandia i ell s'acopla perfectament a esta, a esta demanda. I un altra, i molt important, que és un jugador amb més agressivitat del que estem acostumats. Sense anar més junt, en el partit que va jugar front a pel Bàsquet Gandia, el pavelló municipal del Poliesportiu de Gandia, va arribar fins a les cinc faltes i va ser expulsat. Va ser... Eh, va, no va poder acabar l'encontre i eh, per acumulació de faltes, fins a cinc faltes personals, va acumular Juan Ignacio Tabeli, ya no jugador del primer Unispe El Basket de Andía la primera temporada. Ahora tenemos un dupte y volveremos a ver qué es el que busca Alejandro Mesa del jugador eh, Italo Argentí que ya está, Dins de la plantilla del El Basket de Andía. Porque Joan Hernández es, a priori, el base titular y el base... que més minuts ha disputat en les últimes temporades i que s'esperava que també fora aquesta temporada el que més minuts disputara. Però ara té per davant un rival que no ha tingut en les últimes temporades, és a dir, un base de molts minuts, un base de molta, de molta qualitat i veurem quin acaba imposant-se en les rotacions d'Alejandro Mesa. Som conscients que Mesa és derrotar molt els seus jugadors però també voldrem saber entre Joan Hernández i Tavelli, Joan Ignacio Tabeli, quin és el que més minuts disputa dins d'aquesta de, eh, plantilla del Unispel Bàsquet Gandia. Així, pues ara mateix, el Unix pel Bàsquet Gandia ja compta amb cinc jugadors segurs per a la propera temporada. Bases, dos. Joan Hernández i Joan Ignacio Tabeli. Un pivot, Alejandro Vera, i dos escolta o, o, o ala pivots, com són... eh o oh, alers con son Jobi Merencio e Alejandro Requena. Cinco xogadores ya seguros. eh, per a la propera temporada, que s'uneixen també a tot el cos tècnic ja complet per a la 23-24, encapçalat per Alejandro Mesa com a entrenador, Manu Herrera com a segon entrenador i també preparador físic, Àlex Blasco, que continua una temporada més en el l'Onix del Bàsic Candia, i el físio David Bosca. Ja està, pràcticament tota la, tota la part tècnica assegurada i veurem ara quins són els propers jugadors o que es queden o que arriben अलू निज फेट बास्केट खान दिया I fins a si este programa d'este divendres on recordem que tenim un cap de setmana molt d'atletisme, amb aquesta última jornada d'ascens o de permanència del Saforteica o del Club Atletisme Gandia del Pesa en la primera divisió nacional en aquesta lliga de clubs. Li ho contarem tot a través de les nostres xarxes a Ser Deportivos Gandia, la pàgina de Facebook o Deportes Gandia en la pàgina de Twitter. Nosaltres ens despedim, gaudisquen moltíssim d'este cap de setmana i nosaltres tornem el dilluns com sempre, amb més esport, on sempre, així, a fer més esport. Una forta abraçada i fins al dilluns.